Bé, molt bona tarda. Us donem la benvinguda a aquest concert familiar Poemes sense rima, concert de Sant Jordi de petits i joves compositors amb obres inspirades en els poemes sense rima de la poetessa Lola Casas. Són aquests poemes els que han inspirat avui aquests alumnes tant de nivell elemental com de grau professional del Conservatori per compondre les obres que avui escoltarem. Des de fa anys, la professora de piano Tània Parra organitza aquest concert sempre al voltant de la Diada de Sant Jordi, de manera que el convertim en una festa cultural, perquè a la música s'hi uneix la poesia i fins i tot els dibuixos que fan els propis alumnes. I avui, a més, tenim el privilegi que ens acompanyi l'autora d'aquests poemes, la Lola Casas. Gràcies, Lola, per acompanyar-nos. De fet, no és la primera vegada que la Lola Casas és amb nosaltres en un concert com aquest, perquè ja l'any 2016 vam tenir la sort que ens acompanyés en un concert com el que fem avui, perquè de fet fa anys que aquest concert se celebra, després la Tània ens ho explicarà. I en aquell cas, els alumnes també es van inspirar en poemes de Lola Casas. En aquell cas eren dels llibres Nit, Poemes petits o el que porta per títol Poemes Parc. I des de llavors hem tingut el privilegi i la gran sort de compartir unes quantes experiències amb la Lola Casas. Ella mateixa en parla amb la seva autobiografia que ha publicat molt recentment, La nena que volia ser mestra. Allà fa referència, per exemple, entre altres coses, a l'espectacle Imaginem Shostakovich que vam presentar l'any 2018 a l'Auditori de Girona amb la banda del Conservatori, basant-nos també en textos creats per la mateixa Lola Casas. I sense anar més lluny, fa un mes, tot just el mes de març, la Tània Parra va dirigir un concert a l'Auditori de Girona i també al Conservatori de Tarragona, amb alumnes de Girona i de Tarragona, que portava per títol L'univers a tocar. Els poemes que conté aquest llibre, publicat per Editorial Bugaló, també estan escrits per la mateixa Lola Casas. Volem dir això que és una dona que no para de crear, que constantment està creant, ja siguin poesies, ja siguin obres ben diverses. També recentment, aquest mes de març, que ha estat ben prolífic per ella, ha publicat el llibre d'endevinalles Qui soc? Diuen que la Lola, diu ella, que quan era petita volia ser ballarina o actriu de cinema, però sembla que més endavant va canviar de parer i va convertir-se en mestra i poetessa. De fet, ella ha dit en alguna ocasió que és una mestra que fa poemes. El cert és que ha exercit com a mestra de primària durant més de 40 anys. A la seva autobiografia, realment molt interessant i divertida, recull moltes anècdotes, experiències que fan molt evident el seu gran coneixement del món dels infants i explica una gran varietat de coses i d'activitats que ha fet amb ells. Però a aquesta tasca també s'hi afegeixen llibres d'assaig per adults, articles, cursos i conferències vinculades amb la docència i també a la literatura i al cinema, perquè és també una amant del cinema. Entre altres activitats ha produït 4 migmetratges amb els seus alumnes de primària mentre era mestra. Els que han estat els seus alumnes, per tant, han tingut el privilegi que els fomentés especialment el gust per la lectura. O sigui que ja veuen que té una gran vinculació amb els infants, també amb els adults, amb la literatura. Ha escrit prop de 20 poemaris per nens i nenes de 6 a 12 anys. Alguns d'ells són aquests poemes sense rima que avui han inspirat aquests alumnes per fer avui aquestes composicions que de seguida escoltarem. Per tant, ens agradaria que la Lola ens expliqui què són aquests poemes sense rima, què volen dir i per què de sobte escriu poemes sense rima, Lola. Hola, tu ets molt alta i jo no. Hola, jo seré breu, però avui us presentem unes meravelles que faran al piano basades en unes petites coses que he fet jo, que són poemes sense rima, perquè a vegades es pensa, molta gent pensa que els nens han de tenir sempre els poemes que els hi arribin rimats, no? I sempre han d'estar encursetats allà dintre, que no es moguin, aquest que acabi amb aquest, aquest que acabi amb l'altre. No cal, no cal. Fer un text poètic sense traves, sense que sigui lliure, buscant paraules maques, es poden fer coses que estan molt i molt bé i no encursetades. Per tant, tots els nens que esteu aquí, els hi dieu als vostres mestres que la Lola Casas ha dit que quan us vagin fer poemes no us ho vagin fer rimat, que no cal. No cal, també són macos, n'hi ha que sí, no hem de dir que no a la rima, però que ho enteneu? Una miqueta de màniga ampla. Ara han vingut dos nenes que els he assignat també per una escola uns poemes que han fet a la classe, o sigui que jo sempre el que vulgueu, però dieu als mestres això, que deixeu els nens respirar, poèticament respirar, no els ofegueu, d'acord? Els poemes que, ara he vist la selecció, jo els vaig passar a la Tània, molts sense rima, i ells han fet una selecció molt bé, són d'aquests llibres que veieu aquí, que ara els retirarem, hi ha el blau, el negre, aquest és una col·lecció de colors, que hi ha també el groc, el vermell, el blanc, i d'aquests dos han agafat algun poema, i ara aquell que parlem dels arbres, que és un llibre que acaba de sortir, que són 29 arbres amb poesia i curiositats i uns dibuixos fantàstics, o sigui, molt bé. I després aquí baix hi ha els 50 escletxes i un raig de lluna, que ja us podeu imaginar que això de rimat no gaire. I un altre que és aquest, que em fa gràcia ensenyar-vos el que és per un costat i per un altre. Veieu? És capiculat. I aquest és temps de fred i aquest és temps de calor. I llavors hi ha poemes d'aquest temps i també n'han agafat alguns. I us he volgut ensenyar perquè veiéssiu. Perquè els poemes no surten de l'aire. A vegades els nens, els mestres, els hi porten un poema d'on t'ha sortit. Generalment d'un llibre. Generalment també pot ser d'internet i pot ser de moltes coses, però generalment d'un llibre. I és bo dir-los als nens, aquest poema ha sortit d'aquí. Les peces musicals que us explicaran ara i jo llegiré els poemes, han sortit aquests poemes que han triat. Molt petits i molt curtets, ja veureu, no us atabalarem gaire. Gràcies. I els poemes, una altra opció és que siguin per encàrrec, com dèiem amb la Tània, perquè quan ella ha creat l'univers a tocar, doncs el departament de piano ha dit per què no fem un concert a partir d'això i li han encarregat uns poemes sobre l'univers i d'aquí va sorgir aquest concert tan bonic que vam fer el mes de març a Girona i Tarragona. I de vegades els poemes també són un regal. I això és el que ens ha passat aquest any per sorpresa al Conservatori de Girona. Resulta que aquest any, 2022, el Conservatori fa 80 anys. I la Lola va pensar que volia felicitar el Conservatori per aquest aniversari tan especial per nosaltres. Per tant, avui, que és un dia ple de poemes, ens agradaria que el primer de tots fos aquest poema del 80 aniversari del Conservatori de Girona. I què millor que sigui la mateixa poetessa que el reciti. Per tant, abans de res i de començar pròpiament el concert, li demanem a la Lola que ens reciti aquest poema del 80 aniversari, a l'hora que li donem les gràcies. Sí. Jo no me'n sé cap meu de memòria, vull dir, no en sé mai cap, i llavors sempre me'ls haig de mirar. Diu així, música per escoltar, per regalar, per imaginar, per descobrir, música per aprendre, per crear, per interpretar i per gaudir. Conservatori Isaac Albéniz, 80 anys estimant la música. Gràcies, Lola. Ens felicitem tots plegats per aquests 80 anys de música a les comarques de Girona. I ara sí que donem pas a la Tània Parra, que és la directora d'aquest concert, perquè ens expliqui què és el que veurem avui i quin és el treball que han fet aquests alumnes de nivell elemental i de grau professional. Bé, primer de tot, moltes gràcies, Lola, per aquest regal tan maco, aquest poema, que en un futur veurem penjats també per la consergeria, alguna paret del conservatori. I res, el concert de petits compositors és la 12a edició ja d'aquest concert, fa molts anys que el fem. Els primers anys no convidàvem poetes, els alumnes feien les peces amb el tema lliure, però ja fa 7 anys, de fet, que dediquem cada concert a un poeta o una poetessa. El primer el van dedicar a la Joana Raspall, que acabava de morir, amb 100 anys, vull dir que tampoc, i clar, no va poder venir, evidentment. I el segon any ja vam convidar la Lola Casas, llavors a partir d'aquest que va venir la Lola, doncs va venir Miquel Desclot, l'Enric Larreula, en Ricard Bonmatí, la Núria Albertí, i clar, ja se'ns estan acabant els poetes, i aquest any repetim amb la Lola Casas, que de fet és la poetessa de capçalera del Conservatori, perquè hem fet moltes activitats amb ella i en farem més, ja tenim algun projecte per l'any que ve també. És fàcil, hi podem encarregar poemes, els poemes són preciosos, ens agraden moltíssim i ens agrada molt tenir-la per aquí. A elles li encanta la música i suposo que això fa aquest vincle encara més especial. Doncs res, el concert de petits compositors, suposo com que tots sou papes o avis i ja sabeu una miqueta què va, els nens escollen un poema, els professors, en aquest cas és la Lali Solà de piano, la Maike Burtov de guitarra barroca i llaüt, jo de piano, i llavors tenim dos compositors de grau professional, que ja veureu que ens sorprendran amb unes obres precioses. I el que fem és, primer analitzem el poema, l'entenem, i llavors també treballem com podríem musicar aquest poema, com podríem posar música en el poema. Mirem l'estructura, també, que és molt important, i veiem també de quina manera podríem pintar amb música el poema. A vegades podem descriure l'escena que explica el poema, podem inspirar-nos en l'ambient on succeeix aquest poema, la caracterització dels personatges, i d'aquesta manera treballem no només pianísticament o a nivell d'instrument, sinó sobretot com es crea una obra. Perquè si la fan els nens, doncs sabran com hi ha diferents parts, hi ha parts de transició, hi ha elements contrastants, i tot això ens ajuda molt després a la mateixa interpretació del repertori que hem de tocar. També és molt important que també ajuden els petits músics a casa a jugar amb l'instrument, a provar coses. No només hem de tocar el que està escrit, sinó que podem improvisar, podem jugar lliurement i, de fet, ara ho veureu, surten peces precioses. Doncs res més, no m'allargo, començarem ja el concert i començarem amb la Patricia Magda. Sí? Moltes gràcies. A veure, cada poema escolteu-lo bé perquè té com una imatge, no?, que llavors és el que agafaran quan fem la peça. I aquest, mireu que és una imatge que és una mica com sorprenent. Entre ràfegues i xiulets de vent, les fulles seques fan rotllana. Les voreres acullen una cançó airosa i cruixent i arrossegada. Una humil bossa de plàstic brut, lleugera i voladissa, juga a ser una delicada ballarina. Negró. Has vist cosa més negra que l'ala d'un corb? Sí, l'ala negra d'un corb negre volant de negra nit. lladres i serenos. Ara ja no se'n diu això dels serenos, ara ja no n'hi ha gaires. Serenos eren uns senyors que vigilaven els carrers quan es feia de nit. Si algú es deixava les claus de casa seva, les hi portaven i tot això. I clar, els serenos eren els que vigilaven, els lladres els que eren lladres. Per això... Carreteres amagades, ombres fugisseres, boires sense destí, personatges esquerps, rosses de mal pèl, emposat i mirada de gel, barrets que guarden mentides, passes dins la nit, investigadors solitaris o també carreteres que guarden mentides, ombres esquerpes, personatges de mal pèl, també mirada de gel, rosses solitàries, boires amagades, barrets sense destí, investigadors dins la nit, passes fugisseres o també... Buf! Barregeu les propostes al vostre gust, amb permís per alterar el gènere i el nombre, i obtindreu novel·la negra. Esclar. He escrit un poema a la sorra humida d'una platja blava. Les ones arrissades i manses es gronxen mar endins fins la profunditat obscura on dormen els somnis de poesia marina. Els poemes no cal que siguin llargs, a vegades és una imatge només, paf! Migdia, negre sobre blau, el vol d'una merla. És una altra versió del poema Negró. Has vist cosa més negra que l'ala d'un corb? Sí, l'ala negra d'un corb negre volant de negra nit. Amistat. Les bruixes, les dels contes i les de veritat, no tenen un gos, tenen un gat. Un gat negre, de posat sorrut, pèl crespat i ulls d'espurna salvatge. Un gat negre que cada nit, no ho sabies, regala bocinets de lluna de formatge tendre als ratolins més petits que viuen al cor del bosc. Horitzó. Voldria ser vaixell de ràpida vela blanca per atrapar el joc de blaus fent línia imaginària. Tanco els ulls i m'endinso en el color melodiós d'escuma i de maragassa. Igual que venen, marxen les orenetes, amb l'esperança posada en una nova primavera. Em somrient confiança, carregats com cargols camí de l'escola, nens i nenes deixen enrere el plàcid i mandrós temps d'estiu. Els llops es fan còmplices dels udols del vent, cantant un duet de conte clàssic i bosc feixuc. En una tarda fosca i rúfola, la caputxeta vermella s'apressa a tornar a casa. Aquest poema està dedicat al Bern. El Bern, per qui no ho sàpiga, que a vegades no, tothom ha de saber totes les coses dels arbres, és un arbre de ribera que viu sempre amb les arrels ficades a dins de l'aigua neta. Si l'aigua no és neta, no hi viu. Ara està brotant i és un arbre molt bonic. Hi ha nens que també es diuen Bern. Els Berns, amb les arrels sempre estimant l'aigua, bambolegen les branques entre els lleugers sospirs de la brisa. Les seves capçades verdes i estiuenques estableixen converses misterioses amb àlbers, salzes i pollancres. L'aigua de la riera, contínua, sinuosa i callada, és mirall transparent i còmplice d'un bosc de ribera. En principi, aquest poema es titulava Blaugrana, que és del llibre Blau, i com que hi havia coses blaves va ser un poema, doncs això, els blaugranes, el Barça, aquesta gent. I el noi aquest va agafar el poema, el Joan va agafar el poema, i va dir que de blaugrana res, que els seus colors eren vermell i blanc. Per tant, el poema es titula Vermell i blanc. Si es guanya, desfici, crit, xivarri, abraçades, tot el camp és un clam. Festa efímera, diumengera, esbojarrada, amb la vista posada, en el proper cap de setmana. Aquest es diu Viatge. Viatge és una llavor d'om que vola. Ara en trobareu per tots costats d'aquestes llavors. Els oms s'estan morint a Europa, tenen un fong, una cosa que els està matant a tots. Però ells, dale que te pego, cada vegada produeixen moltes llavors per veure si suposo que es regeneren. De vegades arribes a casa i si vas per allà el trobes dintre de la sabata o el llit, perquè te l'has posat dintre els sostens, una cosa així. És una cosa molt així. Per tant, viatge. Volar, per ballar amb el vent, navegar amb la pluja, creuar rius i rieres d'aigües tranquil·les, tot descobrint muntanyes, valls i barrancs. Volar, per estimar la terra, vestir-se amb el bon temps i despullar-se a l'hivern, i fins i tot ombrar carrers, parcs i places. Volar per abastar paisatges, poblar el món, el que és més proper i aquell que es dibuixa a la llunyania. Ara sí que és el del turó, el bosc ennegrit. Des d'un turó... Esteu bé? Des d'un turó d'1.000 alçada observo el paisatge ennegrit. El silenci aclapara el bosc cremat. Entre les cendres, una alzina valenta ha rebrotat en un paisatge d'empenta i esperança. Els boscos i els camps reviuran, amb la bondat de la primavera. Els ocells cantaran, primer tímidament, a poc, i després amb més força. Tornarem a sembrar, tornarem a cuidar oliveres i ametllers. Els marges de pedra seca acolliran conreus de futur. La terra despertarà i retrobarem el verd i la vida. Les nostres mans, les de tots, seran les eines. Aquest és l'últim. Hem posat l'últim, hem posat una mica tètric. Però bé, perquè es titula La criatura de Frankenstein. I dius, home, a mi els vampirs no m'agraden. Els vampirs els trobo que són xupòpteros. Ah! Però la criatura de Frankenstein sempre és desvalguda. La van crear i la van abandonar. I ell què sabia, no? La culpa no va ser d'ell de ser dolent. Diu aquí, la criatura de Frankenstein. Les cames d'un assassí. El cap d'un sense nom. Les mans d'un ofegat. El cor d'aquell. El cervell d'un altre. I l'ànima, la innocència primera. Recull d'una guspira de llum negra. Bé, fins aquí el concert de petits i joves compositors d'avui. Hem sentit obres precioses totes. Felicitar-vos a tots, donar molt les gràcies a la Lola per haver vingut, per aquests poemes preciosos que fa. I ara sí que demanarem a tots els compositors que pugin a l'escenari que ens farem una foto conjuntament amb la Lola. D'acord? Moltíssimes gràcies. Gracias.